El futur projecte de museu de Sabadell incorporarà una part al vapor Pícit. L'Ajuntament i l'Associació de Professionals i Amics del Tèxtil han anunciat que l'antiga fàbrica es destinarà a un espai perquè es pugui visitar la salfactina, així com diferents màquines de vapor de l'època tèxtil de la ciutat que formen part del patrimoni municipal. Tot això es treballarà des d'allà en el que és el projecte del museu. Per tant, en aquest projecte de museu, aquest projecte museístic, que físicament es referenciarà en el Museu del Gas i també aquí en el Pícit, es començarà a treballar, ja, i de fet ja s'està treballant en aquests moments, per fer un únic projecte que després pot ser doncs, que l'haguem d'anar desenvolupant, a la millor intentarem anar el més ràpid possible, però que pot ser que l'haguem de desenvolupar a diferents velocitats que no puguem abordar tot de cop, però que en tot cas la idea final és acabar tenint la peça del Museu del Gas amb aquesta part que us deia d'història, una part de tèxtil que també explicarem allà, la part de la col·lecció de la Fundació Montpalau i la part de disseny de futur, i en aquí, com els deia, doncs, tota aquesta part de maquinària, que per tant part més física, i la part també del mostruari tèxtil. L'espai museístic se situarà a la nau del Pícit, que va ser rehabilitada fa uns anys. Al vapor, a més, s'han finalitzat recentment els treballs de consolidació de l'altra nau, on s'han reparat les cobertes i façanes, a més d'eliminar el cablejat fixat i les humitats, repintar les portes i millorar l'arrebossat de les parets i finestrals originals, entre d'altres actuacions, amb una inversió de tot plegat que ronda el 1 milió d'euros. La zona d'exposició es combinarà amb un espai per a oficines municipals a què es destinarà la resta del vapor Pícit. El futur museu, que s'ubicarà a l'antic edifici del Museu del Gas, es completarà així amb les màquines que es podran visitar al vapor. A més, també s'inclourà una ruta de xemeneies per explicar el passat tèxtil de la ciutat i consolidar així Sabadell com a ciutat museu.